cop, d'alguna manera, el que hem intentat és, per una qüestió de reactivació econòmica, de dinamització de la pròpia ciutat, fer-ho amb una altra dimensió. En aquest cas vam jugar amb Àdim, que era garantia que això fos possible, i el que hem intentat d'alguna manera és fer una fira que no tingués res a veure amb el que s'havia fet fins ara. Majoritàriament el sector avui dia està demandant embarcacions de petita eslora i d'ocasió. Llavors, aquí pràcticament pots tenir una miqueta de tot, però pràcticament la totalitat de les embarcacions exposades o la major part són d'ocasió i entre eslores compreses entre els 5 i els 7 metres. En el cas de Sant Feliu de Guíxols, a més de nosaltres, com a empresa de pneumàtiques, és el lloc ideal per utilitzar el nostre producte. És la Costa Brava, que és el lloc ideal per una pneumàtica. L'expectativa és que ja han vengut alguna barca aquí a Sant Feliu i en principi creiem que aquest port, per al tema de les eslores petites i tal, pot ser molt atractiu. Es otra opción para atender y acercarnos a los clientes. También es interesante poder estar cerca de los compradores en un sitio donde se ven más barcos. Doncs el que esperem és no només promocionar el cicle de manteniment de vaixells, que és un dels que ens interessa perquè el festival es diu així, Festival del Mar, sinó que també pretenem promocionar tota la resta de cicles. A l'Institut de Sant Feliu de Guíxols podeu venir a fer perruqueria, estètica, gestió administrativa, podeu venir a fer electricitat, podeu fer aquest de manteniment de vaixells, administració i finances i educació infantil. Tot el que sigui acostar un producte gastronòmic és una garantia, si més no, ja inclús de visitants. I això, quan un visitant ve i potser no pensava pas sortir amb una barqueta, i és possible que aquesta situació es pugui donar, perquè, sens dubte, la part gastronòmica, afortunadament, segueix tenint una capacitat dins del públic al qual no volem renunciar.